Ecobert, la teva botiga ecològica, patrocina aquest espai. El programa d'avui, l'art transforma Ravals. Aquesta és la nostra proposta per l'any que ve, per veure si en algun local hi volen fer aquest mural, aquesta cosa, perquè fixeu-vos, és de Reus al món, el món va a Reus, perquè, clar, va com va, no? I una cosa va a l'altra. Nosaltres ho proposarem, el programa d'avui. Sí, cola. En fi, tot això i molt més, després que se'n ve a la segona part del programa avui, celebrarem els 2 anys de l'associació Supera't pels trastorns d'espectre autista. Tot això i molt més, el Va com va, que engeguem ara mateix. Som-hi! I se'ns fa petit. Tot canvia en qüestió d'hores, minuts... La proposta que ens arribava des de l'Ajuntament de Reus, aquesta és la proposta per explicar-nos del per què és necessari tenir una perspectiva d'apostar pel comerç local d'una banda i al mateix temps també apostar pel medi ambient. Uns conceptes que així d'entrada dius, i com ho relliguem tot això? Perquè si a més a més hi afegim una tercera pota, que és l'art, ens trobem amb l'art que transforma els Ravals. És una iniciativa que forma part del projecte Reus Espais Vius, que vol cridar l'activitat als espais buits del Raval Sant Pere i Robuster, perquè és el que ha passat els últims anys, com podem veure. Aquesta és una de les imatges que malauradament s'ha convertit habituals en el dia a dia del municipi de Reus i de tants altres municipis de la demarcació de Tarragona i fins i tot podríem dir de Catalunya. I en aquests espais buits s'hi ha volgut intervenir de manera artística per tal de cridar-ne l'atenció, per tal de dir, ei, estan buits, però es poden tornar a llogar, s'hi pot tornar a practicar comerç de proximitat. Amb nosaltres per parlar de tot això i molt més, Carles Prats, regidor d'Empresa i Ocupació. Carles, benvingut. Hola, gràcies. Gràcies per ser amb nosaltres. Alba, com va? Meritxell Perpinyà, comissari de la ruta d'intervencions artístiques dels aparadors del Raval, Robuster i Sant Pere. Llarg, això, eh? Quina feinada. Benvinguda, Meritxell. Moltes gràcies. Ho dèiem, amb la promoció a les xarxes socials, senyor Prats, 18 locals intervinguts, seran 18 espais que hi havia buits, no? Sí, de fet, és un eix, el dels dos Ravals que parlem, Sant Pere i Robuster, que hi ha un nombre de locals important desocupats, i quasi bé un 80 o 90% els hem afegit en aquesta primera acció, diguéssim, d'omplir aquests espais de moment amb cultura o amb art, que li podríem dir efímer. Art efímer. A partir d'aquí moment us plantegeu vosaltres, des de la vostra regidoria, tirar endavant una iniciativa com aquesta? Sí, quan vam entrar ja en aquest mandat teníem un objectiu, que era fer alguna acció lligada al tema de dinamitzar el tema de locals buits de la ciutat, que és important, com has dit, també com passa en altres llocs de Catalunya, del territori. Llavors ens va vindre la Covid, no? I aquí vam accelerar d'alguna manera aquesta idea. Vam intentar veure si hi havia algun projecte que s'hagués fet que d'alguna manera ens poguéssim inspirar. Vam veure el cas de Vic, el del carrer de la Riera, que és un cas que ens va agradar. Vam contactar amb aquesta gent, però potser, en diferència del cas de Vic, l'Ajuntament aquí va ser el primer impulsor. I després el que vam intentar és fer una trobada amb els propietaris d'aquests locals, explicar-los la idea que tenien. Devien al·lucinar, no? Doncs sí. Devien al·lucinar bastant. De fet, sí. Primer, com sempre, hi ha una mica la incredulitat que es pugui fer un projecte d'aquest abast. Però realment hem de dir que la resposta va ser positiva, va haver-hi una assistència molt positiva, després inclús se van afegir més gent. Després, què es tracta? Quan has de dinamitzar un eix o un espai, has de fer alguna activitat des del punt de vista promoció que cridi l'atenció. En aquest tema se'ns va córrer el tema de com transformaries el món, que és aquesta idea que va sorgir que haguessin propostes ciutadanes, que ens ajudessin a dir com podíem transformar el món. I aquí 1.200 persones us van dir, o 1.200 maneres? Sí, va haver-hi de tot, va haver-hi coses que no estaven en línia a el que demanàvem, però una part important sí. D'aquí això es va passar a la idea que això pogués ser una exposició artística en aquests locals. Creiem que necessitàvem algú que ens portés el comissionariat
d'aquesta exposició dels locals. I aquí arribem a la Meritxell. I aquí arribem a la Meritxell. I per què arribem a la Meritxell? Una, perquè ve de família de botiguers, encara és botiguera, realitza formació a comerços, i a més està ficada en el món de l'art, a través de la fotografia, que és el que més la coneixem, i altres coses. Llavors, ens va semblar que era una persona adient per a aquest projecte, i a més, coneix molt tot el que és el tema dels aparadors i tal, i llavors crec que vam trobar la persona idònia del territori. Alumnes de l'Escola d'Art i Disseny, Meritxell, com vas pensar, com vas idear que havien de ser aquestes intervencions a partir de tot el que ha explicat ara el senyor Prats? Bé, el primer que vaig fer és anar a veure quin tipus de locals teníem, què és el que havíem de dinamitzar, i el que vaig veure és que hi havia locals que portaven molts anys tancats, no? Que se'ls havia de donar un impuls gran, no eren locals fàcils. I, per tant, el primer que em vaig plantejar és que s'havien d'agafar artistes que tinguessin la capacitat d'intervenir aquests espais. No només posar una obra, sinó intervenir amb tota l'obra aquests espais. No? Llavors, vaig fer com dos grups. Un grup d'artistes ja com molt consolidats i que ja havien tingut aquesta experiència en altres llocs i que estaven capacitats per fer aquestes intervencions, i un altre grup que era com per donar-los veu, per donar-los l'oportunitat, i aquí van venir doncs, els alumnes de l'Escola d'Art, alumnes, exalumnes, però que recentment havien acabat el grau, etc. No? I donar també aquesta oportunitat a gent més jove. Dit d'una forma col·loquial, molt a peu de carrer, se'n van anar molt de la castanya, per dir-ho així, a l'hora de tirar endavant amb les seves respectives propostes? Allí. És una cosa que si la veiem l'entendrem o no l'entendrem? Sí, jo crec que l'entendreu, el que passa és que és art contemporani. No, l'art és això també, eh? L'art és que et plantis a vegades davant d'una obra i diguis, no l'entenc, i això és art, no? També. N'hi ha que s'entenen molt bé, n'hi ha que necessites llegir-les per entendre-les, i bé, hi ha molt tipus de persones i molt tipus d'artistes, no? Això podria entrar. Bueno, és una opció. Jo ho entenc, és una opció. Aniríem cap a una... Llavors, clar, a partir d'aquí ells van jugar amb elements... Tenien barra lliure, és a dir... Bueno, barra lliure no, perquè el que havien de fer és llegir justament les respostes de tota aquesta ciutadania i s'havien d'inspirar en aquestes respostes, no? I barra lliure no, és un tema concret, com transformaries el món, ara la interpretació... Aquí, no m'he explicat bé, disculpa, eh? Sí, la interpretació que podíem fer... La interpretació era lliure, evidentment, les obres d'art han de ser lliures, no pot ser d'una altra manera. Brutal. Mira, si us sembla, la nostra companya, la Paula Jansà, és justament a peu d'un d'aquests ravals per acostar-nos no a una, sinó a dues d'aquestes propostes, i ara anem amb ella mateixa cap allà. Paula Jansà, on ets? Bona tarda. Bona tarda, Jordi. Doncs em trobo a l'Arrabal de Sant Pere número 5, precisament davant d'un d'aquests aparadors que han estat redissenyats per alumnes i també per artistes de Reus. De fet, em trobo acompanyada pel Pol i la Cecília, que són dos alumnes de l'Escola d'Art d'aquí de Reus, de disseny i d'art d'aquí de Reus. Cecília, darrere nostre veiem una mena de cuina flotant i també uns vidres sota. Què és el que volíeu ensenyar amb aquesta obra? El que volíem representar és la idea de canvi que necessita aquest Raval. I el que hem utilitzat ha sigut un element quotidià, com pot ser aquesta cuina, i l'hem tombat, veieu el nostre lema, es tomba el Raval, perquè volem tombar el Raval i també volem que la gent tombi per al Raval i es fixi, més que res. Si heu jugat amb una mica doble joc de tombada, que significa caminar, i tombada, ficar-ho al revés, no? Exacte. Pol, com sorgeix tota la idea quan vosaltres us venen i us diuen que heu de dissenyar un aparador perquè es fa tota aquesta obra de transformar el món i aquests espais vius? Primer vam intentar investigar què és el que es volia, no? Que era que reactivar el Raval, no? Estava en un canvi, ens van també enviar com missatges que van enviar la gent, no? De què és el que volien, del canvi i tot això. No? Llavors vam estar veient i ens vam adonar que necessitàvem impactar la gent, necessitàvem fer que es donessin compte que necessitàvem en un canvi. No? I llavors vam agafar doncs, algú molt quotidià, com ha dit la Cecília, una cuina, la vam girar, la vam pintar vermell perquè impactés, no? I llavors ho vam acompanyar amb aquest lema que fa que et pensis de, uau, tomba i tomba, no? I aquest canvi. I bueno, també amb els miralls, doncs, et pots veure reflexat amb això de l'idea del canvi, del canvi de... Cecília, estem parlant amb vosaltres dos, però realment aquest projecte l'heu fet quatre persones, quatre estudiants d'aquesta escola. Com ha sigut posar-vos d'acord entre els quatre per acabar d'idear tota l'obra? Ha sigut bastant simple perquè són quatre només a la nostra classe, però ha sigut costós perquè, clar, faltava obra, mà d'obra.
Llavors, aquesta cuina és totalment de cartró. Llavors, l'hem construït a partir de res, de caixes de cartró. Després hem posat elements com la manopla, una sartén... Sí, és que és curiós perquè es pot veure un guà, com un guà de cuina totalment, no sé si ho veureu Jordi, i que ara ens està ensenyant el Joel. Pol, què significa per a vosaltres poder participar en una cosa així i que la gent vegi el vostre nom aquí exposat? És una oportunitat, o sigui, gràcies a l'Escola d'Art i també a Reus, no? En plan, podem mostrar el que estem fent, no? I així quan anem ja a treballar ja tindrem com més o menys una mica d'experiència, no? I de més o menys un tastet de què som capaços de fer com a grup i després més individualment, no sé, és una oportunitat. Nois, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Anem a seguir perquè anem a veure una altra obra. Gràcies i molta sort. I tenim aquí a l'Esther Ferrando, que ella és artista d'aquí de Reus. Esther, tu també has participat en aquesta obra. T'assembla si m'acompanyes i la coneixem una mica més a fons? Esther, passem d'una cuina a una cosa totalment diferent. Què és el que ens estàs ensenyant aquí? A veure, això és una intervenció escultòrica artística en un lloc específic. Per tant, aquesta peça no té sentit fora d'aquí, està pensada per aquest lloc i parteix de les idees, una mica les propostes de la gent de Reus, que van tirar una bústia, que jo vaig llegir. Llavors, em vaig quedar sobretot amb el concepte del blau, perquè molta gent parlava del blau, del reciclatge, del mar, de l'aire net, llavors em vaig quedar amb la idea aquesta del blau. Dic, ostres, molta gent parla de blaus, no? I després, al conèixer l'espai, perquè ja tenia aquesta idea del blau, al conèixer l'espai vaig veure que, si t'hi fixes, hi ha com una finestra, que és el propi espai, aquesta finestra que queda aquí a l'esquerra, i jo vaig pensar, ostres, finestres de blaus, com desitjos de blaus, desitjos d'un món millor, no? I a partir d'aquesta idea vaig desenvolupar tot el projecte. Són com petits desitjos d'un món millor i cada finestra és com una mirada a unes possibilitats, no? O sigui, està oberta a possibilitats blaves, és així. Molt bé. I de fet el terra està fet amb terra de típica que coneixem de piscina de tota la vida. Sí, és que no deixa de ser un altre blau, no? Un blau que ens dona confiança. Si no tinguéssim confiança no estiraríem a la piscina, no? Llavors és aquesta idea, no?, de la confiança, del blau, de les possibilitats, una mica la instal·lació parteix de tot això. Creus que aquest aparador cridarà l'atenció a gent que vulgui posar aquí el seu negoci i omplirem aquests ravals plens de negoci? Home, esperem que sí, si més no, animarem una mica al carrer, no?, que és el que es tracta, i acostarem l'art contemporani a la gent, que també és molt interessant, no? Abans veiem uns nens que s'acostaven i estaven aquí mirant la instal·lació, i això és molt xulo, que l'art arribi a la gent se'l trobi al carrer, està molt bé. Esther, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Jordi, ja ho veus, hem conegut una mica més de prop tots aquests aparadors que omplen els carrers del Raval de Sant Pere i Juste, i a veure si dintre d'un anyet ja els veiem plens de negocis. Moltíssimes gràcies, Paula Gensà, i d'aquí un any... Meritxell, què se'n faran d'aquestes obres? Bé, com molt bé ha dit l'Esther, moltes d'aquestes obres no tenen sentit fora d'aquest espai. S'han concebut justament per aquests espais concrets, no? Llavors les obres es desmuntaran i se les enduran. I moltes estan fets amb materials reciclats, per tant... que tampoc es poden agafar. No són obres que es puguin agafar i posar en un museu i exposar-les. Potser alguna sí, que és més escultòrica, però les que no són escultòriques no és viable. I voló. I voló. I voló. La pregunta del milió, Carles, mai més ben dit. Ja hi ha empreses, negocis, comerciants interessats en entrar en aquests locals? Sí, sí, això ha sigut aquesta actuació. Ja havíem tingut algun abans, que crec que es materialitzarà aviat i la podrem anunciar. Que xulo. I tenim com a 3 o 4 que els estem intentant també orientar cap a la idea, que crec que també s'ha de dir, de que siguin negocis d'impacte positiu, que és el que volia el projecte. Llavors els estem intentant assessorar perquè quan obrin el negoci i puguin accedir a el que ja anunciarem d'aquí pocs dies, a la subvenció que donarà l'Ajuntament per haver decidit situar el seu negoci en aquest local, en aquests locals d'aquest eix, bueno, llavors els estem d'alguna manera orientant com el seu negoci el podem considerar d'impacte positiu, que és el que buscava. I molt positiu. L'exposició als locals fins quan hi serà? Bueno, això durarà el temps que, a mesura que es vagin omplint els locals i que els per sort, s'omplin de negocis, lògicament, alguna obra d'aquesta potser podrà tenir alguna situació en algun altre espai, però bé, com em ve a dir la Meritxell, algunes han sigut
molt, molt pensades només per aquest lloc i serà difícil trobar-los-hi. Però, en tot cas, que és, crec que és un projecte que podem animar-nos, si surt bé, a no, estendre-ho a altres llocs altres de la ciutat. Altres punts de la ciutat, eh? Sí, sí. Aquesta és la idea. N'estarem al cas, Carles. Gràcies a tu. Moltíssimes gràcies a vosaltres, Meritxell. Molt moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Felicitats per la iniciativa. Seguim aquí, Canal Reus Televisió. De seguida tornem al Va com va. Ara seguim amb publicitat i continuem parlant amb la gent de Supera. Fins ara. Fa poquet que es donava a conèixer en societat, ho feia a través d'una conferència, d'una xerrada, tal dia com un 19 de novembre de l'any 2019. Ens referim a l'associació Supera't, llegeixo textualment. Naixia amb la voluntat de treballar per les persones amb la condició de l'espectre autista i les seves famílies aconseguint millorar el seu dia a dia amb una plena d'inclusió a la societat. Mònica Bellido, coordinadora de l'associació Supera't de Reus. Què tal, com estàs? Hola, bona tarda. Molt de gust d'estar aquí. Sí, el gust és nostre, perquè a més és una associació d'aquestes que a nosaltres ens agrada estar en el cas del que feu i cuidar-vos i mimar-vos, perquè el que feu, com se sol dir, no té preu. Ens sentim cuidats i ens sentim mimats. Gràcies. Sí, primer, ho celebro. Missió complerta per part nostra. Per part vostra, quan va néixer l'associació, heu pogut assolir els objectius que us vau marcar, tenint en compte que dins d'aquests dos anys tenim aquest any i mig de pandèmia que ho condiciona tot? Anem assolint els reptes a poc a poc, els que, clar, tenim molts reptes per assolir, però de moment creiem i ens donem per contentes, a tot l'equip, de poder estar, d'haver pogut arribar als dos anys, que crec que és un repte que no ens haguéssim imaginat mai en les circumstàncies que hem anat superant. Ens encanta el nom, perquè realment aquests dos anys han sigut un continu de superació. Per tant, sí, creiem que hem assolit, de moment, el nostre propòsit. Però sí, tenim moltes coses més per assolir. Està molt bé el que planteges, Mònica, és a dir, les circumstàncies ens han portat a fer el nom Supera't, però el nom Supera't de què venia en el seu moment? De quin tipus de superació estaríem parlant? De la superació que les persones amb condició autista tenen en el seu dia a dia. Viure amb condició autista és un repte constant a la vida de superació. La seva peculiaritat és, bàsicament, la relació amb l'entorn, la percepció exacte, que tenen. La relació que tenen, la perceben el món d'una manera diferent. I això els afecta molt en les relacions socials. I el seu dia a dia els condiciona molt i tenen una superació constant de poder avançar en el seu dia a dia. Què és per ells condicionants? Jo fins on sé, necessiten una rutina molt marcada? Necessiten una rutina, moltes vegades, on qualsevol cosa que pot sortir del seu dia a dia, la seva normalitat, els hi pots causar angoixa, ansietat... Se t'avalen. Llavors, clar, moltes vegades el seu dia a dia ha d'estar molt marcat, cosa que surt de la normalitat, doncs ja potser se'ns desmunta tot el que és el dia a dia. La percepció del món que tenen ells és com de diferent és de la nostra, per dir-ho així. Clar, això potser, penso, se'ls hauria de preguntar amb una persona amb autisme, perquè, clar, jo sóc la seva veu. Ser la seva veu, de vegades, és molt difícil, perquè ho intentes, però penso que se'ls ha de poder preguntar amb ells. Clar, senzillament, sé que perceben el món d'una manera diferent. Com? Doncs, bueno, moltes vegades et puc explicar que molts tenen hiper- i hiposensibilitats. Llavors, bueno, clar, el que jo puc veure... Hipersensible a la llum, hipersensible al so, hipersensibles als estímuls i a vegades tots alhora. Tots els estímuls. Llavors, per això, qualsevol efecte del dia a dia, ells ho perceben diferent. Llavors, pots anar a estar pel carrer, entres en una botiga, de vegades la botiga et fica la música amb un so molt estrident, doncs en allò amb ells ja els condiciona molt més que qualsevol de nosaltres i pateixen, fins i tot poden arribar a patir dolor auditiu, llavors és això el que amb ells, clar, els hi condiciona. Ara, repeteixo, això ho puc expressar jo, però penso que el que millor ho pot expressar és una persona que hi viu, no?, amb aquesta condició. I es poden expressar ells? T'ho poden arribar a explicar? I tant. Doncs dins de l'espectre autista, doncs hi ha diferents autismes. Jo penso que cada persona és un autisme i també, doncs, bueno, està valorant, no?, amb diferents graus d'autisme, de grau 1, grau 2 i grau 3. I doncs n'hi ha que sí, que t'ho poden explicar verbalment perfectament, perquè n'hi ha que tenen una àmplia capacitat, fins i tot n'hi ha alguns que poden tenir una capacitat intel·lectual més elevada del normal, i després doncs, hi ha fins i tot els no verbals. Cada autisme és un món, i cada persona... Té una manera de comunicar-se. Exacte. No? És igual que siguis grau 1, grau 2, grau 3. Jo penso que el que realment és important és valorar a la persona i donar els recursos
que cada persona necessita. I això és el que feu vosaltres des del Superat. Això és el que fem nosaltres. Quina part del que feu vosaltres ho hauria de fer, per exemple, allò, com s'acostuma a dir, l'administració? Doncs l'administració juga un paper molt important, molt important. Les associacions som la veu, perquè som la suma de moltes famílies, llavors la suma de totes aquestes famílies arriba a l'administració. De fet, sense l'administració, poca cosa podríem fer. També us hem de dir que l'administració hi trobes moltes persones. El que trobem a les administracions són persones. Persones que responen sempre amb les seves sensibilitats i ens donen molt de recolzament. On arribes a topar és quan arribes dalt de tot a l'administració oficial, llavors ja fa manca de recursos, i és aquí on les associacions han de lluitar per, o sigui, som la veu, al fi i al cap el que som la veu de moltes famílies. Entenc que l'administració local és més fàcil accedir-hi, és més fàcil que entri a jugar, no? Absolutament, i repeteixo, l'administració local està formada per persones i sort en tenim d'aquest equip humà que treballa a l'administració local. Activitats. Jo t'anava a dir, quines activitats heu fet aquests dos anys? Escolta, però abans que ara, perquè potser se'ns en va de temps, que no ho crec, que anem bé, no? Tres minuts, ens queden tres minuts. Mònica, aquest diumenge, no?, hi ha una cursa? Li dieu primera cursa, a més. Vol dir que potser n'hi haurà una segona? Perquè realment, bueno, dins del programa del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, organitzat per les diferents entitats que estan al Consell de la Discapacitat a serveis socials, amb el suport de serveis socials, es realitzen diferents activitats. I nosaltres aquest cap de setmana tenim dues activitats, que són, hem dit, les jornades esportives. Vinga. Jornades esportives inclusives. El dissabte fem un partit inclusiu amb la secció esportiva dels Ploms, perquè nosaltres tenim un casal esportiu als Ploms, on cada dissabte hi participem, no? I el que creiem és que estar als Ploms, però estar allí nosaltres, doncs no té cap mena de sentit. El que volem és formar part del club i ser-hi, estar al club. I llavors, cada cert temps, fem un partit amb diferents seccions del club. Ah, molt bé. I aquesta vegada toca amb la secció de bàsquet, així que us convidem a tots que vingueu a jugar a bàsquet amb nosaltres. I el dia 28, de la mà d'Esport i Lleure, que ens han donat suport absolut, una organització excel·lent, fem la primera cursa per a la integració, que és una cursa que estem valorant molt positivament. Ens vam marcar una fita de 100 persones, dels quals ja en tenim 81. Qui pot córrer? Qui pot venir a córrer i com ho ha de fer? Tothom. Tothom, eh? Pensem que és una cursa on hi ha de poder accedir tothom. És una cursa partida en tres parts, és a dir, seran tres curses, una de 30, una de 20 i una de 100, i tothom hi ha de poder córrer. És una jornada esportiva on grans, petits, amb discapacitat o sense, és una jornada esportiva familiar i que puguem gaudir de l'esport, tots plegats. Creiem, la nostra funció com a associació és la integració. Si apostem per una integració, ha de ser tothom. Inscripcions prèvies, Mònica? Sí, hi ha la pàgina web de l'Ajuntament, on hi ha les inscripcions, hi ha les nostres xarxes socials, i allà es poden fer les inscripcions. Durant aquesta entrevista hem anat veient diferents imatges de diferents activitats que heu fet amb diferents clubs, diferents entitats de la ciutat, a banda de tot això que ens estàs explicant. Això ha sigut en aquests dos primers anys, insistim, molt marcats per la situació de pandèmia. Jo crec que mereix una entrevista a banda, com ho heu hagut de trampejar les famílies i com ho han trampejat ells i elles. L'altre és, de cara als pròxims mesos, de cara al pròxim any, dos anys, quins objectius esteu marcant? Quins són els vostres horitzons a mitjà i a llarg plaç? Doncs créixer. Realment és necessari créixer i com més famílies puguem donar acollida, molt millor. Atendre el millor possible a les famílies i tenim, doncs, ara al gener, a punt d'explicar dos projectes, un de tallers familiars per a les famílies, perquè nosaltres creiem molt important, sí, la persona amb condició autista, però tot el seu entorn és molt important. Creiem que és necessari donar aquest acolliment a la família i aquest acompanyament. Llavors, a partir del gener, tenim un projecte que també començarem amb el Club Natació Reus Ploms. De fet, ja hi vam néixer arrel... O sigui, vam néixer de la mà. Estan fent treballar, els Reus Ploms estan allà... Els estem... Vinga. Però jo crec que ho fan a gust i com ens donen tant suport i treballem de la mà plegats i, a més, treballem amb molta sintonia, crec que és molt positiu, tant per ells com per nosaltres. Mònica Bellido, ho hem de deixar aquí, però t'agraïm moltíssim que hagis estat amb nosaltres. Felicita tota la gent que hi ha darrere teu i que t'envolta per tirar endavant totes aquestes activitats i amb elles i amb ells. Gràcies. Sobretot les famílies, perquè són les més importants, penso que és. I tot l'equip, la meva companya i el meu company, el Dani, que sempre estan al peu del canó amb mi, per tant, una abraçada per ells.
Una abraçada que us enviem des d'aquí, des del Dacom. Va, gràcies, Mònica. I tornem el dijous, que ja serem a 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere, i ens ocuparem i ens preocuparem per aquest tema, per aquestes qüestions. Fins dijous, gràcies.